una cosa. Formareu part d'aquest premi? Girem. Aplaudiu. Amb teatre improvisat i, sobretot, molt cinematogràfic. M'encanta estar a casa. És lo que havia soñado siempre. Així ha començat la 12a edició del Barcelona Visual Sound, un festival que combina competició i activitats gratuïtes relacionades amb la creació artística audiovisual. Del 14 al 24 d'abril es projectaran les obres seleccionades pel jurat en diferents centres cívics de Barcelona. El públic podrà valorar i votar les que més els agradin. L'essència actualment és consolidar el talent i la creativitat que existeix a la ciutat de Barcelona per part dels joves. La finalitat és que els joves tinguin un espai per poder exhibir les seves obres i, per altra banda, que altres joves puguin participar i gaudir-ne i, per tant, doncs, fer un oci i una cultura alternativa. Es projectaran documentals, obres de ficció, animació o videocreacions. A més, hi haurà diferents concursos, entre els quals destaca el de banda sonora original, en què el jurat proposa una peça cinematogràfica com aquesta i els participants li han de posar música. En total es repartiran 8.300 euros en premis, una dotació econòmica que vol incentivar la creativitat audiovisual dels joves i impedir que agafar una càmera i experimentar els faci por. Yeah.